Malgrat estigui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. El que m'ha passat amb aquest vídeo és molt curiós. En tenia el guió escrit des d'abans de publicar el vídeo de l'anàlisi del combat contra el Cèl·lula. A vegades, quan m'encallo amb un vídeo pel motiu que sigui, avanço guions d'altres vídeos mentre rumio com seguir amb el que estic encallat. Però just abans de publicar-lo he vist una notícia dels editors de la sèrie confirmant el que dic aquí com si fos una especulació. Per tant, malgrat el lògic seria reescriure tot el guió, he decidit deixar-lo tal i com el tenia abans de conèixer la notícia per no endarrerir-me més amb el calendari i perquè em fot ràbia que m'hagin anat a rebentar el vídeo just abans que el publiqués. Una de les llegendes urbanes més populars entre el fandom de Bola de Drac és que l'Akira Toriyama hagués volgut acabar l'obra molt abans del que ho va acabar fent, i sovint s'especula amb Namek com el final que l'autor tenia en ment. Personalment no sé si és cert això que l'autor volgués acabar l'obra abans d'hora. Em sona que fa temps sí que ho vaig llegir en algun lloc, però no sé si era 100% fiable. Però sí que crec, i posaria la mà al foc sense por a cremar-me, que si hi ha un punt de la història que justifiqui un tancament, aquest és el final de la saga dels androides i no el de la de Namek. I de fet, veient com va acabar anant la saga del Buu, no em sorprendria que aquest fos el cas, ja que malgrat tingui les seves qualitats a nivell narratiu, sí que es nota força desconnectada de la resta de l'obra. En qualsevol cas, l'objectiu d'aquest vídeo és explicar-vos per què crec que el Toriyama mai no va tenir intenció d'acabar l'obra a Namek i, si va pensar en acabar-la en cert punt que no fos el final que tots coneixem, m'encaixa més com a conclusió lògica de l'obra el desenllaç de la saga Cèl·lula. Analitzem Bola de Drac a partir de la saga dels Saiyans. De sobte, ens trobem un Toriyama que comença a desplaçar el Goku del seu rol de protagonista per anar-lo centrant cada cop més en el Son Gohan. I no només això. El Son Gohan sempre se'ns presenta com un heroi més idíl·lic que no el Son Goku. Pur d'intencions i un defensor sincer de la pau, però amb un potencial quasi il·limitat per la seva naturalesa híbrida, el Son Gohan passava a tenir tots els elements que s'esperen d'un protagonista de Shonen. Per tant, podríem dir que a partir de la saga dels Saiyans, Bola de Drac és la història de com el Son Gohan acabarà superant o substituint el seu pare, ni més ni menys. A la saga dels Saiyans ja ens mostra el seu potencial increïble esdevenint clau en el combat contra els Raditz i tenint un protagonisme indiscutible als compassos finals del combat contra el Vegeta. Després, a Namek esdevé coprotagonista absolut juntament amb el Krillin, mentre el Goku està fora de joc i ens mostra la seva faceta més heroica i bondadosa. I, finalment, a la saga Cèl·lula esdevé el protagonista absolut després que el Son Goku, literalment, li passi el relleu. Per tant, en aquest sentit, la història no arriba fins a un punt que es pugui considerar com tancada de manera natural fins al final de la saga Cèl·lula. Seguim. Recordeu quin és el desencadenant del superguerrer? Efectivament, els atacs de ràbia un cop el Saiyan s'ha enfortit el suficient. De debò algú creu que és casualitat que aquest en sigui el desencadenant? Precisament els atacs de ràbia, que són el punt fort del Son Gohan des que el presenten com a personatge? Per tant, sembla evident que el superguerrer es va dissenyar en un principi per explotar la característica principal del Son Gohan com a lluitador, és a dir, malgrat el Goku sigui el primer en aconseguir-ho,
Indirectament, el mestre Toriyama ja ens avançava que aquesta seria la forma del Son Gohan des del mateix moment que ens la presenta, cosa que s'acaba confirmant a la saga Cèl·lula quan és el Son Gohan l'únic que és capaç d'arribar al nivell 2 de superguerrer, és a dir, de superar la forma llegendària. Imaginem-nos per un moment que la sèrie hagués acabat a la saga dels androides. Tindríem Bola de Drac, primera part, amb el Son Goku de protagonista i un estil molt més desenfadat i centrat en l'humor i les aventures desenfrenades, malgrat a partir del cor petit el to de la sèrie canvia de manera indiscutible, ja, i la segona part amb el Son Gohan de protagonista, una acció molt més ben treballada i unes trames molt més adultes i complexes. En aquest context, sembla que la divisió entre la bola de drac pre-Son Gohan i la bola de drac post-Son Gohan funciona perfectament també a nivell narratiu. Fixem-nos en el combat contra el Cèl·lula i digueu-me si no té tota la pinta de preparar un tancament. El Goku no només passa el relleu al Son Gohan de manera simbòlica, rendint-se i confiant-li el destí de tots, sinó que amb el sacrifici per liquidar el Cèl·lula i la decisió de no ser ressuscitat, queda clar que la història del Son Goku ha arribat al seu final després d'haver aconseguit un successor que el supera en tot. Ostres, quina casualitat! Resulta que és exactament el mateix final que tenim quan acaba l'obra, amb la diferència que aquest nou successor passa de ser el Son Gohan a ser Loop. La saga dels androides, a més, s'encarrega de confirmar un cop i un altre que els Saiyans no són bons herois. La seva naturalesa extremadament combativa fa que sovint posin en risc el futur de tots només per tal de poder tenir el millor combat possible. El Son Gohan mai no hagués fet com el Goku, deixant que el Cèl·lula es perfeccionés quan ho podia evitar sense importar-li les víctimes col·laterals, o el Vegeta, quan més endavant decideix fer el mateix ajudant el Cèl·lula a completar-se. Si fins a Name que el Toriyama tractava la personalitat saiana més com un tret característic seu que com un perill per l'univers, si més no pel que fa als Saiyans que estaven del costat bo de la justícia, a la saga dels androides no hi ha dubte que posa molt més el focus en les conseqüències nefastes de les decisions que prenen, pel que fa a salvar la humanitat i la justícia, si més no. El procés de maduració del Son Gohan que el Toriyama munta durant el combat contra el Cèl·lula també és un senyal de tancament. El Son Gohan no funcionaria com a protagonista si realment corregís tots els seus defectes, si més no dins l'estil narratiu de Bola de Drac. I per això a la saga del Buu, la que sospito que sí que el mestre va fer sense tantes ganes, malgrat segueixi tenint bons detalls, tornem a tenir el Son Gohan pacífic i immadur que és incapaç de lluitar al màxim pel seu compte, i un Son Goku que torna no només per fer de reforç, sinó per robar-li el protagonisme. És per aquest motiu que he dit que sento la saga del Buu un pèl desconnectada narrativament parlant de la resta de sagues corresponents a l'etapa Z de l'anime, o l'etapa post-Son Gohan al manga, on tota l'obra manté el nom de Bola de Drac. I és que si des de la saga dels Saiyans fins a la dels androides havíem vist com el Son Gohan anava madurant i desplaçant el Goku, la saga del Buu representa una passa enrere en tots aquests sentits. Però si ens tornem a imaginar que la saga Cèl·lula hagués sigut el tancament real de la sèrie, és aquí on el paral·lelisme d'aquest vídeo cobra tot el sentit. Analitzem els combats del Goku contra el Freezer i del Son Gohan contra el Cèl·lula. El Goku va aconseguir guanyar el Freezer després d'un seguit de casualitats. Primer el Freezer que jugava amb ell, després que el va poder deixar malferit amb la bola Genki abans que el Freezer es pogués posar seriós. Una victòria totalment pels pèls. El Son Gohan, en canvi, aconsegueix superar un Freezer millorat i no mentre aquest estava ferit, sinó en les seves millors condicions, deixant de banda el final on el Cèl·lula torna després de rebre un Zenkai Power.
Fins i tot en el sentit d'aconseguir que el Vegeta l'ajudi, es pot considerar que el Son Gohan acaba superant el seu pare. El tancament de la saga Cèl·lula, sense tenir en compte la del Buu, ens deixa la sensació d'un Son Gohan que ha superat el Son Goku en tot, que és el tancament lògic si un para atenció al fil narratiu iniciat a la saga dels Saiyans. Per tant, és precisament el tractament del Son Gohan el que em fa pensar que la sèrie es veuria incompleta si hagués acabat a Namek, mentre que en canvi trobaria el final de la saga dels androides com un tancament excel·lent. Bé, fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Espero que l'hagueu fruït de valent i que ens vegem als propers. Salut!